Doncs el senyal de la pèrdua plega d'un cantó un dietari íntim i d'un altre cantó les cartes que la Maria Mercè Marçal va escriure a Jean-Paul Goujon, que vivia a Sevilla. El que lliga aquestes dues parts, el que en fa diguem, un llibre unitari, em sembla que són dues coses, sobretot una primera molt òbvia, i és que són dos materials estrictament contemporanis. Totes dues coses, el dietari i la correspondència, passen en el moment en què la Maria Mercè Marçal li diagnostiquen un càncer que en molt pocs anys és el que la fa morir. En aquests anys, a partir del moment que li diagnostiquen la malaltia, ella comença a escriure el dietari, i per un altre cantó, molt pocs mesos abans, ha començat a escriure's amb Jean-Paul Goujon i enviar-li una colla de cartes que comencen parlant sobretot de René Vivien, que era la poetessa anglo-francesa sobre la qual Maria Mercè Marçal havia fet una novel·la molt recentment, i que és, d'altra banda, la matèria d'especialitat de Jean-Paul Goujon, professor universitari a la Universitat de Sevilla. O sigui, el fet que aquests dos textos siguin contemporanis els lliga i en fa una unitat. Però per un altre cantó hi ha encara una altra cosa que també els fa estrictament estrictament, diguem, unitaris, i és el fet que en tots dos casos es tracta claríssimament de literatura del jo, i a més literatura del jo sense impostació. Vull dir, Maria Mercè Marçal fa un dietari, que és un dietari literari, perquè està elaborat amb voluntat d'elaborar un diari, i es presenta a si mateixa com a persona que està escrivint un diari, no són anotacions passatgeres, sinó que hi ha la voluntat de construir un diari, però evidentment és la seva veu la que parla, és la veu d'ella com a persona que s'enfronta a una malaltia que sap que serà terminal. I per l'altre cantó són cartes que també són la persona Maria Mercè Marçal, no cap màscara literària interposada, adreçant-se a un contemporani seu que es dona el cas que hi comparteix una colla d'interessos. De manera que per una banda són textos contemporanis i d'altra banda no pertanyen ben bé al mateix gènere, però sí que són en tots dos casos, diguem, literatura del jo. Bueno, era algo inesperado porque como descubrí que ella había escrito una novela sobre donde vivía, he investigado mucho, pues me sorprendió porque yo vivo en Sevilla y ahí donde vivía estaba ahí, o sigue siendo completamente desconocida. Entonces leí la novela que me gustó muchísimo, que era una novela muy peculiar también, muy suya. Eh, entonces yo le mandé una carta diciendo, bueno, me extraña mucho qué ha pasado, cómo lo ha descubierto y tal. Y entonces ella me explicó y empezó la correspondencia. Y bueno, estuvimos hablando de René Vivien al principio, pero luego eso cambió un poquito y abarcó a otras poetas que le gustaba mucho, bueno, y a mí también, como Anna Akhmatova, Marina Tsvetaeva, y luego me habló un poquito de su poema, concretamente de Terra de Mai, que me había gustado mucho, que había leído después de la novela y que me hizo descubrir una verdadera poeta, un gran poeta para mí, según mi opinión. Y luego la correspondencia se volvió un poquito más frecuente, no me acuerdo del ritmo, pero era cada 2 o 3 semanas, según ella podía, porque tenía su clase, su trabajo y su escritura también. Bueno, y me habló de su vida, por ejemplo, que se iban a cambiar de apartamento y tal, y bueno, con comentario y... Lo que pasa que después de 3 años le vino la enfermedad, entonces no separó la correspondencia, pero me escribía postales donde, bueno, con 4 o 5 palabras, 4 o 5 frases, mantenía el contacto y yo intentaba también, pero era muy difícil porque es muy delicado. Doncs la meva mare, Maria Mercè Marçal, era com la majoria d'escriptors i escriptores, una grafòmana, i llavors escrivia per tot arreu i on fos, i de fet hi ha molts papers, no?, que conservem, i la tasca, diguem-ne, d'endreçar aquests papers i de veure quins són publicables, doncs ens està portant encara molta feina.
i el que sí que teníem clar és que, d'una banda, la correspondència amb Jean-Paul Goujon era un material publicable i molt interessant, perquè s'hi parlava de literatura i de moltes altres coses també personals, i d'altra banda que el dietari íntim dels últims anys era una obra que ja tenia com una unitat i que, a més, literàriament era molt impactant tant per la forma com pel contingut, i que ens creiem que valia la pena de fer-ho, tot i que ens ha costat d'acabar-nos decidint a fer-ho. El senyal de la pèrdua recull, diguem-ne, el dietari i les cartes de Jean-Paul Goujon, i seria com una mica, les cartes són una mica com un dietari paral·lel, perquè de fet hi parla també de la mateixa època, hi parla coses més de la vida diària i d'interessos d'aquell moment, de coses que feia, projectes amb el comitè d'escriptores del PEN, per exemple, i diguem-ne que el dietari íntim és més reflexiu i més poètic, que trobo que es complementen molt bé. Faltaria com la tercera part, que seria Raó del cos, un poemari que ja vam publicar un any després de la seva mort i que es va escriure també a la mateixa època. I de fet aquests tres textos dialoguen molt entre si. En el dietari trobem esbossos de poemes de Raó del cos, a les cartes fa referència també a versos de Raó del cos, i clar, les cartes també hi parla de la malaltia, vull dir que tots tres textos estan molt relacionats.